Tots, nois i noies, avui estem en un nou vídeo de Feraferotge. Avui us explicaré una mica les mecàniques de l'Smash Bros. Vale? Que de les 5 persones que de moment han vist el meu vídeo, que vaig penjar, de l'Smash Bros, segurament més de la meitat no ho hagin entès. Aquest joc simplement és un crossover, d'acord? Entre diversos personatges de la saga de totes les sagues de videojocs de Nintendo. I aquest joc ara us explico les mecàniques. Primer hi ha el botó d'atac normal, d'acord? Que la gent el fa servir molt per fer combos, d'acord? Després hi ha els atacs especials, d'acord? Hi ha l'especial normal, l'especial cap amunt i l'especial a la dreta, o a l'esquerra, i també l'especial a baix, perdó, que me n'he oblidat, d'acord? Els especials la gent només els fa servir en extrema necessitat o enmig dels combos, o per fer el que se'n diu un disrespect. Un disrespect és, per exemple, que una persona s'està a punt de caure al vacío, que ara us explico per què hauria de passar això, i el que vol fer fa alguna cosa semblant a això, d'acord? Vale. Aquest personatge que he agafat és en Captain Falcon, d'acord? L'he agafat perquè jo crec que és un personatge bastant fàcil d'ensenyar-vos els moviments, d'acord? Hi ha els atacs, hi ha els especials, i després hi ha els smash, que són els que pots carregar. Hi ha smash de costats, cap amunt i cap a baix. Els atacs també es poden fer en l'aire, atac cap amunt, atac normal, atac de costat i atac cap avall. D'acord. Després també hi ha els agarres. No us estic dient els botons, perquè els botons es poden des d'ajustes canviar. D'acord? Hi ha els agarres, d'acord? Simplement per agafar un agarre t'has d'acostar a una persona i clicar el botó. I després, quan la tens agafada, pots atacar-la o bé tirar-la contra un lloc, contra el terra, cap endavant o cap amunt. D'acord? A part dels agarres, també hi ha els escudos. Els escudos, com bé diu el seu nom, és protegir-te. Hi ha una cosa que són els escudos perfectos, d'acord? El que la gent li diu els parries, d'acord? Cepo nivell 3, caminar, huir, saltar, especial, normal. Vale, aquest. A veure si em surt. Ara no em sortirà. Això, veieu? Això mateix. Això que estic fent. Això mateix són el que se'n diu els parries o escudos perfectos. És simplement que per molt petit que tinguis l'escudo, perquè com podeu veure es va fent cada vegada més petit, ara us explicaré què passa quan va al mínim, vol dir que per molt petit que el tinguis, si fas això no se't trencarà. Perquè fer-se petit, a veure, CPU nivell 3, saltar, especial normal, això, smash lateral. Ara, un moment que me'l trenqui. Veieu? Se'm peta. I em quedo marejat. Em quedo marejat fins que em torna a picar o quan passi un temps. El mateix passa quan estàs massa estona i es torna al mínim. Ara us posaré més exemples amb altres jugadors. No de que s'hagin trencat els escudos, sinó de, per exemple, especials, que tots els especials són diferents, no? I poc més. Després, la mecànica del joc. En el joc hi ha els marges, d'acord? Els marges del mapa. Tot això és un mapa, és el mapa d'entrenament, que hi ha una mica de tot. No és enorme. Normalment no són tan grans. Normalment només solen ser aquesta illeta petita. I m'acabo de matar per burro. Només solen, en els mapes que jo faig servir com a mínim, només hi ha aquesta illa, una miqueta més gran. Però només hi ha aquesta illa, d'acord? Després hi ha els marges. Els marges hi ha cap amunt, cap avall, que on m'he matat jo, i cap als costats. L'objectiu del joc és simplement portar o picar el teu personatge fins al marge i enviar-lo fora. Si l'envies fora, o una de dos, o perd una vida
o et suma un punt. Tot depèn de a què estiguis jugant. Jo normalment jugo a vides, perquè és el meu preferit, perquè en puntuació sóc bastant dolent. I bueno. Després, el percentatge. A vegades hi ha o percentatge o vida. La vida, simplement el que has de fer és enviar-la al mínim, picant-lo, fent especials i smash. I aquí en el percentatge, simplement és anar-lo picant. Normalment la gent amb els atacs normals i amb especials els hi va pujant el percentatge. És el que la gent normalment fa. Després la gent a vegades se la juga a més més, però no ho recomano jo. Després, quan estigui el percentatge algo elevat, l'atac és amb un atac smash. En aquest cas ha anat bastant lluny. Si ara, per exemple, ho pujo al 100 i ho torno a posar exactament en el mateix lloc, és possible que l'enviï fins i tot encara més lluny. Veieu? Com més percentatge, més lluny arriba. O més lluny va. Veia com ho acabo de fer. Després, a vegades, no sé si sentireu, ara pujaré una mica el volum. Si a vegades... Ai, ara no em sortirà. Això, no sé si ho heu sentit o ho heu sapigut apreciar. Ho intentaré tornar a fer. Aquest soroll que faig just quan el piques, que és diferent a altres sorolls, vol dir que l'enviarà cap avall a una velocitat enorme. Això normalment ho fa la gent quan està per aquí en el borde. Perquè això vol dir que serà molt complicat que se salvi. Espera si ara em surt. No em sortirà perquè està en massa percentatge. Bueno, espero que entengueu això, d'acord? Ara us posaré uns quants exemples d'altres especials d'altres personatges, d'acord? En Capitán Falcon, per exemple, té això, que és una espècie de puny, que se li dona a tirar cap amunt. Després té una patada pel terra, aquest és a baix, d'acord? A baix, lateral. Aquest, el Falcon Punch, és dels atacs més forts que hi ha en tot el joc. Ara veureu per què. Si alguna cosa d'aquestes fa zoom, d'acord? Ara veureu, ara que està al 0 us ho ensenyo, farà zoom. Veieu? Fa zoom i es posa al fons a més fosc. Vol dir que són dels atacs més poderosos. A més, aquest, en Ganondorf, aquest i el Luchador Mi, si aconseguiu fer-lo en l'aire i a més canviar-lo la direcció, encara farà molt més mal. Abans he fet 30 i ara he fet 33,6. És una poca diferència, però a vegades pot marcar la diferència entre un jugador i un altre. D'acord, ara us poso altres exemples de personatges.